és dir, fins aquí en tenim prou, fins aquí hem arribat. A partir d'aquí, tots aquests i el que ells controlen es desactiva, ja desapareix. Uns quants partits molt més dèbils, però que també estan esperant això, també en el mateix moment que tinguin això, es desactiven, es retiren. Hi ha uns sectors de població en els quals sectors lligats petita i mitjana burgesia que no estan per grans transformacions socials, senzillament estan també per un canvi de model cap a un model una mica més democràtic i liberal. En un moment que tinguin això, també es retiren. Gran perill, la divisió. Perquè uns van aconseguint algunes coses, perquè uns són cooptats, perquè uns altres senzillament no volen els canvis reals, sinó que faran el possible perquè no produeixen aquests canvis reals, la divisió d'aquest moviment el pot anar debilitant. I aquí, per acabar, evidentment hi haurà el paper de les elites, tant les que estan en ara controlant els règims com els que apareixen després. A qualsevol elit política, econòmica, religiosa, de qualsevol tipus, la gent al carrer no només és una molèstia, és un perill. Perquè la gent al carrer dient jo per viure millor vull això, l'únic que fa és restar poder. Per tant, cada vegada que resten poder es converteixen en un enemic. Per tant, el pitjor i segurament el més dur obstacle en el qual s'hauran d'enfrontar aquestes resistències seran les polítiques que aquestes elites, les d'ara i les del futur, aniran aplicant en contra de la gent al carrer. La més dura, la repressió. Més repressió hi haurà, com més necessitat tingui aquestes elites per no desaparèixer. Cas rentista, com deia al principi, fins i tot puc arribar a la Guerra Civil. La repressió serà una mica menys dura en allà on es pugui negociar. Canvi d'això, desactivo aquests, canvi d'allò, faig allò altre, per tant, aquí vaig reprimint, però no cal que arribi a la Guerra Civil matant-ne uns quants, segurament serà suficient per anar jugant. I en allà on hagi de seguir, doncs, quan no tingui més remei, cedeixo en allò que no tingui més remei. L'únic que pot frenar aquests mecanismes de les elites és la mateixa gent al carrer, i aquí hauríem d'aparèixer nosaltres, no? Que des d'aquells que podem pressionar perquè aquests no facin allò, fessin pressió real. A l'hora de la veritat, i segurament ho comentarem més després, ni europeus ni nord-americans, com sabeu perfectament, no estem realment fent pressió més enllà del que pugui sortir de la solidaritat sindical, per exemple, perquè aquests no facin, que les elites d'allà no facin el que encara estan fent. La seva funció, no res més que la seva funció. Bé, la meva intervenció l'havia plantejat, he donat també una mica la temàtica de les jornades, en explicar, jo crec, un fenomen que s'ha produït en els anys 2000, sobretot jo el que conec més, que és el nord d'Àfrica, i que, bueno, una mica amb aquest mea culpa que feia el Ferran al començament, no?, en relació al llibre que havíem fet, no?, i com no havíem pogut preveure, o com havíem analitzat el que és tots els moviments socials a la regió, un fet que és evident, que és com la literatura acadèmica ha donat poca importància al que era la mobilització que s'estava donant i s'està donant d'una forma continuada, la mobilització al llarg dels anys 2000 en el que és, en francès diuen, l'arrière-pays de tots aquests estats, no? És a dir, a tot allò que no són les grans ciutats, les grans aglomeracions urbanes, no? I que de fet coneixíem el fenomen, les dades teníem, inclús jo que sé, doncs, jo tinc un segon barret que també soc, estic en una associació de defensa dels drets humans al Magrib que es diu Alcala, i és veritat que ja, doncs, des del 2008 amb totes les revoltes a la Conca Minera de Garsa, doncs, ja ens havíem mobilitzat, ens havíem mobilitzat sindicats aquí a tota Europa, i bueno, el Marroc és el país que jo més estudio, havíem seguit, doncs, la situació a l'UCEMES, a moltes zones, no? Però de fet en general la literatura acadèmica s'havia centrat més en el que era la mobilització més clàssica ciutadana, vinculada als grans partits, vinculades a les seus de les grans associacions, quan és veritat que, per exemple, en el cas del Marroc, associacions de drets humans que coneixem bé, com la MDA, que ha tingut sempre desenes de filials a molts pobles de tot el país, en un territori realment molt, molt complex, no? I llavors, doncs, suposo que sempre és més fàcil estudiar, desplaçar-te i anar estudiant
el que passa a Rabat o Casablanca o aquestes grans ciutats, i realment el coneixement del territori i de les realitats de cadascun d'aquestes localitats és més complexa, però és veritat que hi ha una sèrie de punts comuns i una sèrie d'indicadors que no vam ser capaços d'analitzar de forma adequada. No? El que és cert, o sigui, és que als anys 2000, o sigui, aquesta darrera dècada, hi ha hagut un augment de les mobilitzacions populars a les petites i mitjanes ciutats d'aquests països. No? I ho podem veure al Marroc, doncs, sobretot per exemple a l'Ossema, a Sosidifni, des del 2005, de forma continuada, a Sefru, a Bouarfa, Benimelal, petites poblacions. Després parlaré d'això, moltes d'elles que estan, diguéssim, en zones més marginades del país, és una mateixa la constant que Tunísia, el Algeri és un cas una mica diferent. En el cas del Marroc són poblacions que estan fora, diguéssim, de tot el que han estat hi ha tres grans agències de desenvolupament al Marroc que han treballat en aquests darrers anys, l'agència que treballa al nord, la del sud i la de la zona de l'oriental, doncs amb una sèrie de projectes de desenvolupament. Hi ha la Iniciativa Nacional de Desenvolupament Humà que es llança l'any 2005, o sigui que hi ha un intent, que també s'hauria de valorar de forma limitada, però diguéssim des del punt de vista de l'Estat, doncs de construcció de carreteres per arribar a determinades zones que abans no hi havia, de tot el tema doncs, de l'electrificació. I llavors doncs, hi ha tota una zona del país, el Marroc és un país complex a nivell regional, etc., que queda fora diguéssim de totes aquestes iniciatives, i veiem que hi ha una gran mobilització constant, després parlaré una mica més de quin tipus, amb aquest territori. No? En el cas d'Algèria és el mateix, és el que es diu la Primavera Negra del 2001, mobilització social d'aquest tipus. Veiem com aquestes protestes socials són constants. És continuat, i això també us ho parlaré, o sigui, les revoltes que estem visquent actualment. Algèria, per exemple, si hi ha una pàgina web que dona molt bona informació sobre Algèria, que és Algèria Watch. Algèria Watch, o sigui, cada dia treu 10 notícies de vagues de sectors, de funcionaris, d'estudiants d'institut, dels habitants d'un barri, d'una població que tallen la carretera perquè demanen doncs, que es vol privatitzar el pou d'aigua de la zona. O sigui que, i això ha estat una constant també en els anys 2000. No? En el cas d'Algèria dic que és una mica diferent perquè diguéssim això es dona més en el conjunt del territori i no, potser no té tant a veure diguéssim amb un context regional. Potser la Cabília sí que podria ser analitzada des d'un altre punt de vista, perquè aquí tenim altres elements, igual que el RIF en el cas del Marroc. No? Aquí, sobretot, el que veiem és l'acaparació dels recursos per part de l'Estat i d'aquesta èlit vinculada amb el sector militar i aquest sector militar vinculada amb els dos partits més o menys oficialistes, no? De l'FLN i l'RND. I aquí veiem doncs, que en un context en el qual es parla amb l'augment del preu del petroli, etc., hi ha un discurs també estatal molt de l'augment de la riquesa, de la capacitat de l'Estat, etc., doncs veiem doncs, la congelació dels salaris, com els grans projectes econòmics es donen a grans societats estrangeres. Al mateix temps que aquest discurs, diguéssim, més un discurs més efectista. No? Clar, en el cas de Tunísia potser és més equiparable en petita escala al Marroc, però en un context totalment diferent. No? Aquí veiem que totes les zones aquestes més desassetades del país, al centre, Sidi Bou Said o a l'oest, com Kasrin i Gabsa, que deia doncs, des de l'any 2008, l'agost ja del 2010, i com comentava la Laura, també posteriorment a novembre, veiem com el poder està afavorint la capital, la zona del Sahel, i també tota la zona que és més turística en detriment de l'interior. No? Llavors doncs, veiem com, de fet, quan s'inicien les revoltes,
Hi ha unes zones que han estat també les clàssiques de reivindicació, que no vull dir que a les grans ciutats i als grans barris de les ciutats no es produeixi, però diguéssim una mica l'impuls, i això doncs, l'Eduard també ho coneix bé, els quatre grans districtes del gran Tunis, no? Tunis, Menuba, Arian i Benarús, ni el districte tampoc de Cap Bon, no? On també estan Nabeul i totes aquestes poblacions, que diguéssim, amb una sèrie de recursos a població i que tradicionalment també han hagut allà un moviment important. Doncs veiem que no són el motor. És veritat que quan comencen les revoltes, els estudiants als instituts, a la universitat, recolzen doncs, amb aquesta joventut de Sidi Bouzaïd i de Gafsa, i doncs, evidentment hi ha tota una xarxa important, després parlaré després, d'organització a les grans ciutats, etc. O sigui que no és que desaparegui, però hi ha tot aquest fenomen poc estudiat i que ha tingut una presència constant, no? Que això és important. O sigui, no estem parlant de fets ocasionals, sinó que hi ha una certa organització, però potser amb uns protagonismes diferents. No? Llavors doncs, veiem aquí a Tunísia aquest desequilibri entre la inversió, les oportunitats, no? L'ocupació amb aquest centre i després tota una zona més despenjada del miracle tunisià, com diuen les autoritats. No? Llavors, doncs, aquí, doncs, clar, en el cas de Tunísia és diferent al del Marroc perquè al ser una autocràcia, com era una autocràcia més tancada, diguéssim, les possibilitats de la societat d'organitzar-se de forma independent i de mobilitzar-se eren més poques, no? A Tunísia, doncs, tots els anys 90 va ser sobretot el període de repressió del moviment islamista, que fortament arrelat i amb totes les seves ramificacions, el moviment estudiantil, el moviment sindical, els moviments professionals dels advocats, etc. Hi ha aquí una tasca de repressió molt important i desmobilització. Els anys 2000 és més dels moviments, perquè l'islamisme ja està, tenim milers de persones a les presons de Tunísia, tot l'exili a l'exterior, que és molt important, i als anys 2000 doncs, la repressió va més encaminada sobretot al que són els sectors que exigeixen doncs, una obertura del règim, no? Una llibertat d'organització i d'expressió. Llavors, doncs, de totes maneres, veiem que hi ha uns reductes que sí que es mantenen a Tunísia, per exemple, l'any 2001, no? Taufik Ben Brik, no? Que és un periodista que va ser en algun moment una esperança de que podia ser, no? Un líder que podria mobilitzar una mica doncs, aquest descontentament i que fa un desafiament a l'Estat. I és un indicador de veure doncs, en aquells moments com hi ha tot un recolzament important a Tunísia, tota una sèrie de sectors que després s'aniran bloquejant i s'aniran neutralitzant per part del poder de forma important. Llavors doncs, només tenim la Lliga Tunisiana de Drets Humans, tenim alguns partits de l'extrema esquerra que són molt petits, que mal viuen, grups d'advocats. Evidentment, no em ficaré gaire en el món sindical perquè aquí ho coneixeu millor que jo i en tot cas doncs, podeu explicar més coses, però la UGTT, pues, evidentment, sí que és veritat que la direcció recolza a Ben Ali les presidencials del 2004 i 2009, però també hi ha tota una crisi interna molt, molt important en sectors molt contestataris, sobretot els quadres intermitjos, on hi ha realment un discurs força radical i això es veu amb les revoltes com recolzen doncs, amb aquesta joventut i tot el conjunt d'aquests sectors. No? Llavors, doncs, bueno, el cas del Marroc, en el que em centraré més, no?, per explicar una mica tot això, doncs aquí el que s'hauria d'analitzar és el per què, no?, de tota aquesta presència, d'aquesta mobilització en aquest territori i també una mica una sèrie de preguntes que plantejava el Ferran, no?, també quina és la mobilització en general a les ciutats, la situació doncs, del moviment del 20 de febrer i quina pot ser la capacitat de manteniment de la revolta, sobretot veient que en el cas del Marroc, des d'un començament, la resposta ha estat, i això és una política tradicional a les elites i des del Palau Reial, és una política seguida tradicionalment per neutralitzar la resistència i el que és els moviments de protesta, que és doncs,
agafar una part, o sigui, dir que sí hi ha una part de les reivindicacions, traient-los el seu significat, instrumentalitzant-les,